Això no vaig fumar. Una Brooklyn. Que es vol, eh? Què necessita les compres? Vinga. Molt bé. Vinga a final, vinga a final. Vinga a fer uns càntics o què? Vinga, comença. La granota ja portava jo el megàfon. Votarem! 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 I, molt bé, la independència! I, independència! I, independència! I, independència! I, independència! Sense les dones no hi ha revolució! Sense les dones no hi ha revolució! Sense les dones no hi ha revolució! No, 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 que aquest és l'espai del mó. Sí, però se'l tenia preparada de casa. Sí, volant. Sí, veniu, veniu. Molt bé. Vinga, per l'espai. Procés constituent. Home, tu això com es ve, eh? Igual. Sí, molt bé, la mateixa. Olé! Constituent. Impedància.